Doncs trobem aquesta hora a Madrid el senador Carles Mulet, senador de Compromís. Bona nit, Carles. Hola, bona nit. El senador Carles Mulet acaba de presentar una trentena, 27 preguntes per ser exactes, a propòsit d'aquest desplegament policial que hi ha aquests dies a Barcelona, concretament per aquests tres vaixells, aquests barcos aparcats o amarrats, més ben dit, a Barcelona i a Tarragona. Dos a Barcelona i un al port de Tarragona. Les preguntes són ben diverses, moltes d'elles amb molta ironia, com si l'armament que es farà servir és de la marca Acme, vista els personatges dels dibuixos animats de Looney Tunes que hi ha dibuixats en un dels vaixells. Al costat de si això fa treure nivell de seguretat a la resta de l'Estat en un moment com aquest. Una combinació de preguntes, moltes d'elles amb molta càrrega i irònica. Senyor Mulet, com ha sigut això i quin és el sentit últim d'aquesta bateria de preguntes? Bé, nosaltres portem ja molts dies demanant explicacions al govern, no únicament pel fet dels creuers, que és per ells un fet bastant ridícul i bastant histriònic, sinó també per tot el desplegament policial que està havent, perquè això té un cost econòmic i pensem que això l'únic que fa és aprofundir més l'escletxa social que hi ha a Catalunya. I també sentim un poc això. Fora d'aquest debat, però tenim moltes coses a dir del model territorial. Han presentat moltes preguntes escrites al govern, han demanat la compareixença de quatre ministres, però com sabem que hi ha un filtre del Partit Popular, que serà qui decidirà, en la majoria absoluta que tenen, si tenen que compareixer o no aquests ministres, hem tirat també pel recte un poc i hem fet... Sabíem que aquests dies el vaixell, els adhesius que tenia fora de la Warner Bros. Era objecte de risa de tot l'Estat i hem volgut també aprofitar aquest moment per a posar en evidència el ridícul, l'espantós que estem patint tots, i també una manera de posar en evidència de quina manera tan xapussera està fent les coses el govern d'Espanya. Però alguna d'aquestes ja pot pensar que no li respondrà el ministre de l'Interior o el ministre de Defensa, si s'ha encontrat un lindo gatito caminant pel passadís, o aquestes mateixes que fèiem referència ara de l'armament, o si han demanat permís per fer servir la imatge del Pato Lucas o el Coyote o tot això. Seriosament, vostè té algun indici de quin cost econòmic pot suposar aquest desplegament policial? Bé, hem vist publicacions que aproximadament dient el que tindria un preu aproximat l'utilitzar els vaixells, els creuers, però oficialment no sabem cap tipus de resposta. Volem saber-ho tot, volem saber quant costa cada dia, quant costa el tindre tantes persones, volem saber quanta gent hi ha de manutenció, no únicament del creuer, també. Volem saber inclús si han hagut de fer el ridícul espantós tapant en una lona els dibuixos, volem saber això també, quin preu ha tingut aquesta operació, si no hi havia més alternatives que poder llogar els creuers, volen saber també el cost que ha suposat tant en hores extra, en bonificacions, en la gent que ha tingut que anul·lar les seves vacances per anar-se'n a Catalunya, el desplaçament de vehicles militars o de vehicles policials, volen saber tot el que ha costat, perquè estem parlant de diners de tots. És curiós, aquesta mateixa setmana me diuen que no tenim cap previsió per arreglar casernes de la Guàrdia Civil que estan al País Valencià, ahir encara no tenim policia autonòmica, que estan en condicions deplorables. I són projectes que fa 10 anys o 15 anys que estan exigint-se. I per això no tenen diners. I segurament s'hauran gastat més llogant un dia de creuer que el que costaria adescentar aquestes casernes de la Guàrdia Civil. Per tant, com també són diners nostres, creiem que tenim tota la legitimitat per a preguntar en què s'està gastant el govern espanyol els nostres diners. Vostè troba exagerada les mesures que està prenent el govern de Rajoy per intentar aturar l'1 d'octubre? Veu que és un desplegament que fins i tot deixa descobertes policialment moltes zones de l'Estat i fins i tot s'arriba a preguntar si sense aquests policies es podria seguir funcionant igualment, no? Clar, efectivament, estem veient una desproporció molt gran. Per exemple, el diumenge passat vaig estar en Saragossa, vaig ser un dels càrrecs públics que estàvem en Saragossa i vam veure com allí no hi havia cap tipus de desplegament policial. Hi havia una concentració il·legal, hi havia gent que estava amenaçant-nos, insultant-nos, impedint-nos el dret a desplaçar-nos, i allí no va haver cap tipus de desplegament. I al mateix temps veient com se desborda la situació en Catalunya. Això nosaltres podem ser més o menys partíceps o està a favor de conforme s'ha fet tot el procediment, però el que no podem compartir de cap manera és aquest desplegament, perquè fi al cap què farà? Que el dia 1 d'octubre se posaran molts impediments perquè la gent pugui acudir a votar,
però el dia 2 el que haurà fet aquesta mesura de força és que la societat catalana i la societat espanyola estigui molt més polaritzada de la que estava fins ara. I el dia 2, vulguin o no vulguin, tocarà seure's. Tocarà seure's després d'haver fet aquestes mostres innecessàries de força, que recordem, no són gratuïtes, tenen un cost econòmic molt gran, i el que han fet ha sigut que tota la societat espanyola s'ha polaritzat i estigui molt més enfadada i enfrontada del que estava abans, quan sentant-se en una taula segurament haguem pogut arribar a molts més acords i calmar molt més els ànims. També pensem que el Partit Popular això ho està utilitzant de cara a futures eleccions per dir si ha pogut més reaccionar i si ha pogut més centralista poder recuperar-lo. Té esperança que li acabin responent, perquè vostè ja té una llarga trajectòria, fins i tot hi ha una de les preguntes mítiques ja de la història del Senat que va formular vostè, que és com s'esperava respondre a l'apocalipsi zombi, o, per no esmentar totes les del Valle de los Caídos, en la qual vostè també ha estat gairebé com una piconadora, també, no? Sí, és trist i lamentable que moltes vegades haguem de recurrir a aquests cops d'efectes perquè es facin cas. En el cas de l'apocalipsi zombi va ser perquè havíem presentat 400 i pico preguntes concretes sobre restes del franquisme que hi havia en municipis, dient, en cada cas concret, què anava a fer el govern central. I això ho va respondre tot en un paràgraf. La indignació va ser molt gran. I a vegades fas preguntes que et costen molt, perquè una pregunta és un instrument que tens de control del govern. És una manera també d'informació que reps, informació que esperen els teus alcaldes, els càrrecs públics, que es fa falta, no? I veus com te responen de manera quasi ofensiva. També era un poc el cridar l'atenció. Curiosament, aquesta pregunta absurda van contestar molt ben elaborant-la. Va ser una resposta de dos fulls. I preguntes vitals per al municipi, com són actuacions que promet el govern, està fent, per exemple, te contesten en coses que no t'aporten cap tipus d'informació. I, al final, el que fem és la nostra funció. Una de les nostres funcions com a parlamentaris és el control parlamentari del govern. I si aquest govern ja no complís, estem ja davant d'una situació molt complicada. Doncs, senyor Carles Mulet, moltes gràcies. Gràcies per atendre'ns a aquesta hora de la nit. Esperem que el govern li acabi donant resposta a aquestes 27 preguntes que acaba de formular i presentar al registre del Senat a propòsit de la despesa i el cost i el que significa aquest desplegament policial a les envistes de l'1 d'octubre. Gràcies, bona nit. Gràcies a vosaltres i molta solidaritat.